Hola, l'altre dia vaig veure que el candidat Ernest Maragall plantejava com a gran proposta estrella de la seva candidatura això de la justícia de proximitat. La justícia de proximitat està prevista a la Carta Municipal de Barcelona i a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i bàsicament consisteix en buidar de competències als jutjats de primera instància i instrucció per tal que les assumeixin en qüestions menors uns jutjats locals, diguéssim, que serien més propers als ciutadans perquè n'hi hauria un per districte o un per barri. Aquesta proposta, el que no diu Ernest Maragall, i a mi em sembla francament impossible que no ho sàpiga, és que és necessari dur a terme una reforma de la llei orgànica del Poder Judicial i, per tant, tramitar-ho a les Corts Espanyoles. És sorprenent que no ho sàpiga, primera perquè Ernest Maragall és un polític d'una dilatada experiència i perquè, a més, no només el seu partit d'ara, sinó que el seu partit d'abans ha tingut responsabilitats, diguem-ne, notables i majories parlamentàries suficients per tirar endavant aquesta reforma que s'ha intentat diverses vegades però que ha fracassat reiteradament. Volia fer aquest vídeo, en una altra ocasió explicarem quina és la nostra proposta per resoldre aquesta problemàtica, però volia fer aquest vídeo per posar damunt la taula una promesa buida que els partits tradicionals estan acostumats a fer-nos perquè es pensen que no hi ha mai ningú que comprovi o que es molesti a mirar quina és la viabilitat exactament d'aquesta proposta. De fet, buscant una mica em vaig adonar i em va fer molta gràcia una curiositat, que és que ja vaig trobar una notícia de fa 14 anys, ni més ni menys, amb exactament el mateix titular: hem d'implementar la justícia de proximitat. En aquella ocasió no la deia Ernest Maragall, sinó el seu germà Pasqual Maragall com a president de la Generalitat per part del PSC. Per tant, ens veiem en un proper vídeo, continuarem parlant d'això, explicarem les nostres propostes. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins molt aviat.